A principis del segle passat hi havia més de 100 petites fàbriques a Mallorca, 7 d'elles a Campos, però als anys 50 desaparegueren pràcticament totes. Fa poc més de 20 anys es comença a posar en valor el modernisme i la rehabilitació arquitectònica i a Huguet en reprenen la seva fabricació a l'estil tradicional, però amb una clara aposta pel disseny, la innovació i enfocats al mercat internacional. Jo crec que bàsicament hem estat molt inquiets, molt oberts, primer provem a nivell tècnic, innovem a nivell estètic, ens hem trobat molt bons dissenyadors i molt bons arquitectes que han volgut innovar, han volgut anar més enllà, i nosaltres els hem dit que sí. La rajola s'elabora a l'inrevés, es comença per la part bona. La primera capa és una mescla de ciment, amb pols de marbre, colorant i aigua. I anar-ho tirant dins cada compartiment del motlle, de la trepa, tirant cada color, que pot ser color absolutament personalitzat, perquè no ens costa res a qualsevol d'aquests colors canviar-li una mica el to o el que sigui, i després li tiren aquest ciment més sec, que se diu braçatge, que és una mescla de ciment i de grava. Finalment es compacta tota la peça. Aquest ciment sec xupa la humitat que li sobrava a la pasta de la cara bona. I clar, i amb el xupar-ho li dona una compacitat mínima que fa que se pugui desencofrar del motlle i puguis tornar a emplear acte seguit, tornar a emplear el mateix motlle per fer una altra rajola. Treballen en dues línies. Per una banda, la creació de noves col·leccions de la mà de reconeguts arquitectes i dissenyadors i per l'altra, elaboren peces fetes a mida. Per tant, nosaltres intentem, per una banda, a ser molt receptius. Quina peça vols i te la feim. Per tant, això posa en valor l'ofici, posa en valor la nostra aposta per l'arquitectura. Per l'altra, i lligada amb aquesta, el que fem també són col·leccions nostres que amb una col·laboració amb una altra, amb arquitectes i dissenyadors, anem creant de mica en mica, perquè no ho fem molt, però anem creant col·leccions. Trobam rajoles seves a edificis tan prestigiosos i diversos com la Filharmònica de Jessin a Polònia, l'Hotel Soho de Londres o els restaurants que té el reconegut xef José Andrés a Washington, Orlando o Dubai. És el resultat, assegura, de molts anys de picar pedra. Fa 22 anys que picam molta pedra. Vull dir, nosaltres avui en dia tenim contactes amb arquitectes de molt de prestigi internacional i hem fet i estem fent molt de projectes, o bastants de projectes, importants a nivell internacional. Però clar, això no arriba d'un dia per l'altre. Això arriba després de fer molta feina, un dia en coneixes un dia en coneixes un altre, una vegada va bé, l'altra no va bé, i va ser anar fent molta feina. En la mateixa línia d'innovació han començat a treballar des de fa un temps en la nova moda incipient, la recuperació del terrasso. La tendència internacional és a redescobrir el terrazo. Estèticament, dona-li dues voltes, tècnicament fer peces més grans, més primes. També s'ha de posar al dia, és un concepte que jo empleï molt. Hem de posar al dia la tradició, hem de posar al dia els productes.